Més de 4.000 persones participen este dilluns 8 d'abril en la rogativa de Sant Vicent Ferrer, així a Llíria, i ho fan en una jornada en la qual es commemora, es celebra el miracle que el Sant Valencià va obrar l'any 1410, el miracle de l'aigua. A les 9 del matí i amb el repicar de les campanes ha començat una de les jornades festives més importants i més multitudinàries de la localitat valenciana de Llíria. A aquesta hora ha eixit la tradicional rogativa de Sant Vicent Ferrer des de l'església de l'Assumpció, situada a la plaça Major, i ho ha fet en un acte ple d'emoció, tradició i devoció. Acompanyada per milers de persones, la imatge del copatró de Llíria ha creuat el poble i ha enfilat el camí de l'ermita vicentina del segle XVIII, ubicada al Parc Natural de Sant Vicent. Obrint la comitiva, el tabal i la dolçaina, tancant-la la banda juvenil Unió Musical de Llíria i enmig representants de la confraria de Sant Vicent Ferrer, la claveria, la majoralia i els membres de la corporació municipal amb l'alcalde i la regidora de festes al capdavant. La veritat és que això és tradició, no? És el dia, jo podem dir, més gran que de tot el poble de Llíria pràcticament. És un dia germanol, tota la gent des de famílies, des de fa moltes dècades, venim així, se trobem, arrossem, socialitzem i per supost també acompanyem el nostre copatró en rogativa des de Llíria a l'ermita i posteriorment una altra volta a Llíria per a continuar la festa. Una festa de gent, no? de fer poble, de que la gent que no coneixia el que era Llíria i ha vingut, no ha vingut a Llíria, s'integra ràpidament en festes com esta. Per tant, jo crec que l'Ajuntament i nosaltres com a llirians estem molt contents que aquesta festa cada vegada vagi més. Hi ha gent de Llíria i de tota la comarca. És un dia de fer poble de Llíria, però en lletres majúscules. Aquesta rogativa, la veritat és que té molt de significat entre els veïns de Llíria. Per als llirians és un dia dels més entranyables perquè és una festa que es identifica moltíssim als llirians. Hi ha moltes festes al poble, però tal volta aquesta siga la més popular, la més participativa i la que més fa conviure a tota la gent de Llíria. És una jornada de família i d'amics perquè n'hi ha amics que no es veuen a lo millor en tot l'any perquè el que passa, cada un fa la seva vida i viu en diferents punts i este dia és com que l'encontre és precís i se troben així i de fet així en el parc és una alegria molt gran quan te trobes a gent que fa temps que no has vist, que està per així i és familiar-se, sí. En arribar al Parc Natural de Sant Vicent, els veïns i les veïnes de Llíria han gaudit d'un tradicional esmorzar que han compartit amb amics i familiars vinguts de tot arreu. Cada uno lo que pot, però vamos, normalment està el que ve de casa en el bocadillo preparat en llonganissa, choricet, pasta de botifarra i després els que venen a encendre així se fan una torradeta de carn i embotit. Mengem un bocadillo, un entrepà millor de tortilla, en la seva novelleta de Llíria, que això és lo típic, o de favetes, que és quan venen ara. O fer paella, o fer torrà, però molt bé, molt bé. Jo sempre he vingut amb la meva família, amb pare, ma mare, els amics de tots, i ho han passat molt bé, molt bé. I ara continuem igual. Un bocadillo de casa, porta de casa, amb besugo i anchoes, que està de categoria, i se mengem així. Pues nosaltres antes veníem amb uns amics i fèiem a torrar de xullers, però ara ja s'han fet majors i ja no venim a almoçar de xuller, ja se n'abaixem almoçats. Nosaltres així han vingut les meves filles i la meva dona i s'han portat ja els bocadillos de casa. Pues una tortilleta en pernil y eso. Hoy ya no dinem. Nosotros venimos más bien a comer una torra aquí con amigos, con la familia y nos lo pasamos muy bien. En vi, en carajillo y a lo que se puga. Cap a les 11 del matí, l'ermita de Sant Vicent ha acollit una missa en honor al copatró de Llíria celebrada amb sermó en valencià. Després, i abans de tornar al poble, s'ha realitzat en acció de gràcies la benedicció de les aigües al costat de l'olivera on va predicar Sant Vicent Ferrer, un acte amb el qual s'ha recordat el miracle que obrà el Sant Valencià l'any 1410, quan la localitat de Llíria patí una important sequera. Visca Sant Vicent Ferrer! El 30 d'agost de 1410 se'n vingué cap a la font de Llíria, que estava seca, per supòs, i ja en companyia del Crist de la Sang, i a la que plegàrem digué les paraules de que els miracles es feia al nostre Senyor i ell intercedia. I diu que l'aigua d'esta font creixerà i menguarà, però per a beure mai ne faltarà. I fins ara, fins ara, no ha faltat mai. Han hagut anys que flaquejava l'aigua, però han hagut anys que mos ha sobrat aigua per dalt del cap.
però no n'ha faltat mai. Des d'aquell moment, a Llíria hi ha molta devoció pel copatró Sant Vicent Ferrer. Sempre me aclamé a Sant Vicent. Cuídanos, quan vam les xiques per la carretera. Ai, Sant Vicent, guia-los bé. Per nosaltres és, bueno, uno més del poble. És vindre així i si no vens te fa falta alguna cosa. Vens i això és una felicitat el que tenim. Molta emoció, molta emoció. Bueno, és molt gran, és un dia molt gran. Molt especial, un dia molt especial. El millor del món. Creixerà i menguarà, però mai en faltarà. Sant Vicent, Sant Vicent, Sant Vicent, Sant Vicent, Sant Vicent, Sant Vicent. De camí al poble i ja en el barri del Pla de l'Arc, la rogativa de Sant Vicent Ferrer ha viscut un moment molt emotiu i molt especial en trobar-se les imatges dels dos patrons de Llíria, la de Sant Vicent Ferrer i la de Sant Miquel, un fet que s'ha celebrat amb nombrosos aplaudiments i amb molta pólvora. Des de l'any 1800, llarg, quasi 1900, hi hagué un acord dels dos patrons de Llíria, de Sant Miquel i de Sant Vicent, que sempre que era uno, l'altre l'acompanyava. Entonces, avui ens toca així a nosaltres i vindre a recibir-nos Sant Miquel, l'altre patró. Després, a la festa de Sant Miquel fem al revés. A la festa de Sant Miquel, nosaltres anem a recibir a Sant Miquel. Però això és un acord i a la que preguem a Maria Madre és molt bonic, tant ara com en Sant Miquel és molt bonic l'encontre, perquè veus els dos patrons que s'estan enxuntant i els portadors se porten de cine i bé. Entonces, vull dir jo que és un acte molt bonic també, molt bonic. La tradicional rogativa de Sant Vicent Ferrer, amb les imatges dels dos patrons de Llíria, s'ha obert camí entre caramels i s'ha dirigit de nou a l'església de l'Assumpció. Allí, a la plaça Major, i amb el repicar de les campanes com a testimoni, ha acabat un acte multitudinari que ha tornat a congregar un any més a milers de persones. Fora del temple, una paella gegant i la música del grup Invictus han posat el punt i final a una jornada festiva plena de fervor, tradició, emoció, devoció i molta germanor.